Hola, soc Rafael Torrelles de Xarxa Control. En aquesta petita explicació vull ensenyar-te visualment com és treballar a través d'activitats tot el que és el negoci de la venda. Aquí pots veure un pipeline d'un comercial, que és la representació gràfica d'on estan totes les operacions que tenim en aquest període de temps. En aquest cas estem parlant de 13 negocis i en cas que es venguessin tots tindríem un import de ventes de 246.395 euros. Aquesta pipeline ve representada per diverses fases, el que en diem un embut de venda. Aquest embut té diverses fases, com et deia. El primer és la idea, després contacte fet, anàlisi de necessitats, oferta i negociació. Aquestes fases són per les que va passant cada un dels negocis que nosaltres tenim assignats. Senzillament arrestant aquesta oportunitat de venda, la portarem allà on sigui, fins i tot podem donar-la per perduda o esborrar-la, guanyar-la o enviar-la a un altre embut. Lògicament, amb un bon programa CRM pots portar diferents embuts en funció dels tipus de producte, famílies de producte o diferents línies de negoci. Aquí pots escollir els embuts i aquí tens una sèrie de filtres per poder veure aquells negocis que estan oberts, els que s'han guanyat, els que s'han perdut, els que estan estancats, etc. Com fem per aconseguir tenir èxit i que després de la negociació vingui el fet que s'hagi guanyat una operació? Doncs molt senzill. La meva teoria és que hem de treballar sobre activitats. Aquestes activitats faran que les diferents leads, les diferents propostes vagin corrents per sota de l'embut fins a arribar a la venda. Aquestes activitats venen marcades i venen indicades també aquí en aquest mateix pipeline. Aquí pots veure que ens diu que no tenim cap activitat posada i per aquest negoci en concret podem generar una trucada, un correu electrònic, una feina, una reunió, un dinar, el que sigui. A través d'això el que aconseguirem és donar visibilitat i aconseguir que aquesta operació canviï de fase dintre del nostre embut. Aquests embuts també en anglès en diuen funnels. Llavors aquesta operació que hem fet aquí, ja hem fet un contacte a través d'això. Aquest contacte, si fem una activitat, podem, amb permís del client, començar a fer una anàlisi de necessitats del client per presentar una oferta i finalment arribar a la negociació. Un cop arribar a la negociació i un cop sapiguem els imports, podem marcar aquí els imports d'aquesta operació. Aquí veiem tot el detall, totes les dades de l'operació, les persones, les empreses, tot un timeline de com ha anat veiem un timeline invers des de la negociació més antiga fins al final, tot el que s'ha planificat, podem adjuntar arxius, podem fer el que ens doni la gana, realment en cada una d'aquestes operacions. Un cop hem arribat a la negociació podem donar-la per guanyada i amb això aconseguirem que vagin creixent els nostres resultats. Vist això, també veure que aquestes activitats estan en format calendari. Aquests calendaris molt interessants tenir-los lligats amb el nostre Outlook o amb el nostre calendari de Google i ens va dient cada dia aquelles coses que tenim pendents de fer. Tan sols volia fer-vos una pinzellada, crec que queda bastant clar que treballar per activitats ens permet fer avançar. Pensem que si nosaltres tenim un ràtio d'un 20% d'operacions guanyades sobre les que es presenten a l'inici, significa que aquesta setmana puguem tancar una operació, necessitarem tenir aquí almenys 5 operacions obertes. Si volem tenir 2, n'haurem de tenir 10, etc. I aquestes en aquesta setmana hauran de córrer per totes aquestes fases i per fer-les córrer el que hem de fer és generar activitats, trucar als clients, enviar-los correus, fer feina. Si fem aquesta feina, finalment es donarà el cas que les associacions es aniran tancant. Moltes gràcies.